estos chicos, ya sabes, sabeu que, Toni, sabeu que avui és un dels darrers banyos que ja feis? Saps què vol dir? Toni, saps què vol dir això? Que ja sou molt grans, però feis banyos tots sols, ja podeu fer-ho. Oh? No pot tenir que veu tot tres, aquí de dins. Oh, sí? No, ni que veu. Tu què trobes, Toni? Un moc que serà un paio, dos de dos, un paio, un en un. Sí, de un en un. Tu què et penses, Toni? Toni, de qui serà que penses, no? En un. I tu, Sergi? En un i en dos. Vale.